Quan arriben les festes d'estiu, tenim ganes de refrescar-nos, però amb l'aigua no s'hi juga. Per això, als Més Tomàquet t'oferim Tomàquets d'aigua, un espectacle per fugir de la calor aprofitant cada gota. Gastem tan poca aigua que ens la portem de casa. Bon dia, tu. Mira, així està dia. En gastem tan poca com una dutxa de 3 minuts. En gastem tan poca com una piscina en 1 minut. Tan poca? Tan poca com un parc aquàtic en 2 segons. Bon dia. En gastem tan poqueta com el que veu una formiga petita un dia de pluja que no té molta set Home, i t'estàs passant, no? Què dius? Tomàquets d'aigua. Viu un estiu refrescant i no t'ho pensis. Esquitxa't de música. Remulla't de festa. Tomàquets d'aigua.